Anem avançant a les veus del matí i ara toca donar pas a l'última secció d'aquesta temporada, a la Clàudia Presas, que ja la tenim preparada i a punt fa una estoneta. Clàudia, bon dia. Bon dia, Mercè, bon dia, Ivan, com esteu? Doncs molt bé, amb ganes de tornar a parlar amb tu ja per tancar també aquesta temporadeta i donar-te uns dies i unes setmanetes de descans com a la resta de col·laboradors i col·laboradores. Exacte, ja estem a la recta final de tot, de curs, de ràdio, fent tancaments i obrint l'estiu. I com obrim l'estiu i dins aquesta línia que portem doncs, comentant amb tu tota aquesta temporada, parlem de temes saludables. I avui parlem precisament de les carmanyoles saludables, aquestes que ens en podem emportar doncs, a qualsevol lloc aquests mesos o aquests propers mesos d'estiu. És així? Sí, a l'estiu efectivament fem més plans fora, a l'aire lliure, anem a la platja, a la muntanya i normalment vam nosaltres alguna cosa de menjar, si no és que fora. Llavors avui parlarem de com crear la nostra carmanyola saludable per seguir menjant bé al llarg d'aquests mesos d'estiu. Doncs comencem pel principi, si et sembla, Clàudia. Com hem de crear la nostra carmanyola saludable? Aquesta seria la primera pregunta. Doncs hauríem de tenir en compte el plat saludable de Harvard. El plat saludable de Harvard, com recordareu, l'hem tocat a diferents episodis de Ràdio Vilafant. Parlàvem de que la meitat del plat hauria de ser de vegetals, crus o cuits, un quart de proteïnes i un quart d'hidrats de carboni saludables. Què vol dir tot això? Doncs proteïnes saludables serien, per exemple, els ous, les llegums, el peix també estaria aquí dintre i la carn blanca també el tindríem aquí dintre. Proteïnes que no serien tan completes, doncs serien aquelles carns més processades, que aquí doncs, no seria una proteïna completa i de qualitat, i els embotits, que molt sovint també els col·loquem aquí, però realment no tindríem una proteïna completa com pot ser amb un ou o amb una llegum o amb un peix. I també hi hauria els làctics i els fruits secs estarien una miqueta aquí, en aquest grup de les proteïnes, però també estarien dintre de les grasses. Per tant, no el podríem considerar 100% un grup proteic. I d'hidrats de carboni, sempre hauríem de prioritzar els hidrats de carboni integrals. Què vol dir això? Doncs pasta integral, arròs integral, cuscús integral i poder fer una rotació al llarg de la setmana. És a dir, si no sempre menjar aquesta patata, pasta, arròs, que sempre acabem caient una mica en les mateixes dinàmiques, sinó obrir més el ventall i poder doncs, també menjar cuscús integral, quinoa, mill, altres tipus de pastes, arrels i tubercles com pot ser la iuca o la patata o el moniato o la carbassa, la xirivia, etc. És que tenim un ampli ventall. Sí, aquí és interessant que hi hagi un ampli ventall i poder fer rotació sobretot d'aquests hidrats de carboni, inclús amb el pa, ja només amb el pa, triant diferents tipus de pans diferents, escollint farines diferents, doncs ja aquí, ja només amb el pa, amb un dels aliments que se solen consumir tant a la nostra zona, ja així, només així, ja tenim una bona rotació. És a dir, doncs un dia comprar pa d'espelta, un dia comprar pa de sègol, un altre dia comprar pa de blat integral, un altre d'arròs, de blat de moro. Aquí ja tenim una rotació només amb el pa. I això hauríem d'anar-ho portant a la resta d'hidrats de carboni. I les grasses, que no ens les deixem. La grassa saludable per excel·lència seria l'oli d'oliva verge extra, que pot amanir tots aquests plats, tots aquests tàpers, que també farien un efecte de conservant l'oli d'oliva. Sense passar-nos tampoc, Vull dir, exacte. Que aquesta és una altra, per molt que sigui saludable, no n'abusem. Això amb tot, amb l'oli i amb tots els aliments. És a dir, el que comentàvem de la rotació, no? Com més rotació hi hagi, menys també abusarem de certs aliments. Si parlem de verdures, Clàudia, què hi posaríem ara, de cara als mesos de juny, juliol, agost? Doncs ara al mes de juny, una de les verdures que tenim més de temporada seria tot el que són rúcula, bledes, espinacs, espàrrecs, apis, també la ceba o la cebeta tendra també tenim,
els pebrots, ara també és època de tomàquet, de carbassó, de cogombre, tot això, doncs, sobretot fresc, és a dir, ho podem consumir en cru, el rabanet, l'endívia. Ara comencem a augmentar sobretot el consum de crusos. És important menjar-los al llarg de l'any, però ara aquests mesos d'estiu, que n'hi ha tanta quantitat, doncs també els hem de prioritzar. La pastanaga, l'enciam, també tindríem la remolatxa, que seria cuita, la mongeta tendra, que també seria cuita, o el carbassó, però sobretot els crusos els hem de prioritzar. I el juliol, molt i molt semblant. De verdures tenim molt semblants a un mes i a l'altre. Aquí potser hi afegiríem les esvergínies, però la resta de verdures serien iguals per un mes i per l'altre. Perquè més o menys tindríem el mateix. Més o menys ja tenim clar què és el que ens podem emportar, no?, dins la nostra carmanyola saludable, però no sé si és tan o més important com ho hem de fer perquè no se'ns faci malbé i que ens ho puguem emportar doncs, a la platja, a la muntanya, a la piscina, tenint en compte les altes temperatures. Sí, aquí és important fer ús de neveretes, perquè aquí sí que amb les altes temperatures els aliments no sobreviuen. Sobreviuen, però sobreviuen encara més i es multipliquen els microorganismes que tenen aquests aliments i tenim més probabilitat d'agafar gastroenteritis, de que ens faci mal algun aliment, de que passi i que quedi també potxo. Llavors, d'aquesta manera ens evitem aquests ensurts posteriors. Altres opcions és, per exemple, si ens emportem una amanida, és no tallar els aliments. Per exemple, doncs, agafar els rabanets o agafar les cherries i no partir-les. Partir-les només, tallar-les tan sols quan ens les vulguem menjar. Abans no, és a dir, no preparar-ho a casa, sinó tallar-ho just en el moment en què ho vulguem consumir. I també fer ús del vinagre. El vinagre i l'oli, al final, i la sal són conservants que també ens poden ajudar a que no quedi els aliments fets malbé. Però l'ús de nevereta és quasi 100% imprescindible. I si no, portar aliments sencers, com pot ser fruites senceres, sense tallar, sense pelar. D'aquesta manera serà molt més factible que no es facin malbé pel camí, no s'oxidin i no quedin amb aquest color més marronós. També hem de tenir en compte les amanides de llegums, que és una altra bona opció, no? Exacte, les amanides de l'estiu són super bona opció perquè al final la llegum seria un hidrat de carboni i una proteïna i, com comentàvem, estaria a 2 blocs del plat saludable. La llegum com a tal, l'ideal és combinar-la amb vegetals. D'aquesta manera ja tenim el plat saludable complet. Vegetals més llegum, ja tenim els 3 components del plat saludable i aquí podríem afegir una grassa com pot ser l'oli d'oliva per amanir o l'alvocat, per exemple, o també fruits secs. Aquí podríem anar afegint algunes altres grasses saludables. Les llegums com a tal aporten molta fibra a la nostra alimentació. Llavors, per persones que no mengen mai llegums, se li recomanaria anar-les introduint mica en mica, perquè si no podem tenir molèsties intestinals. I ara, de cara a l'estiu, i de fet tot l'any, la recomanació seria consumir entre 3 i 4 llegums a la setmana, que això molt poqueta gent ho du a terme. Això no cal que sigui el plat de llegums, podria ser en format hummus, podria ser en format hamburguesa vegetal, podria ser en format falafel, podria ser en format crema de pèsols, pot ser en el format que vulguem. Com podem amanir aquests plats, aquestes amanides de llegum, amanida d'arròs, amanida de cuscús, la que vulguem? Doncs podem fer diferents salses, sobretot ara a l'estiu, que també tenim moltes herbes fresques i venen més de gust. El julivert, el coriandre, el cibulet, talladet dintre del plat, estem aportant també moltes vitamines i minerals en concentracions altes, no? I també donen un gust que canvia completament el plat, si posem julivert o no hi posem julivert. Siguent el mateix plat, afegint-li un ingredient més, i mira que és petitó i sembla poca cosa, però amb un ingredient més canviem completament el plat.
Una salsa, per exemple, podria ser l'oli d'oliva, un raig de llimona, el julivert i l'all picat. Això tindríem ja una salsa per aquesta preparació. Podria ser amb la llentia, amanida de llenties, per exemple, o arròs integral amb aquesta salsa també. Una altra salsa podria ser, que aquesta queda molt i molt bé per les amanides, per les persones que no siguin gaire fans de la fulla verda, doncs podrien posar-hi mig iogurt natural, mitja culleradeta de mostassa en gra, oli d'oliva, una miqueta, un raig de llimona i també sal i pebre. Aquesta salsa queda molt i molt bé per les amanides, per exemple, l'endívia, la rúcula, l'enciam, els canònics, la fulla verda que ens agradi. Això seria una altra salsa, però també podem tirar més per cremes de fruits secs, com pot ser la crema de cacauet. Boníssima. Exacte, dona un toc en els nostres plats. Clàudia, i l'oli de cacauet o de sèsam també seria apte? Sí, aquí també podríem afegir altres tipus d'oli que també ens aportarien diferents propietats. El fet de canviar l'oli, doncs també obtenim diferents omegues en la nostra alimentació. Tot i que el recomanat per excel·lència seria l'oli d'oliva verge extra, també podem introduir de tant en tant altres tipus d'olis, com pot ser el que has comentat tu, o, per exemple, l'oli de coco. Exacte. Sí, aquí com més varietat, doncs millor. Amb la crema de cacauet la podem barrejar, per exemple, amb una mica de salsa de soja, oli d'oliva, una mica d'all en pols, cibulet, i aquí tindríem ja un altre tipus de salsa, o bé amb el tagini, que seria una pasta de sèsam, en lloc de crema de cacauet, si no agrada el cacauet o hi ha al·lèrgia al cacauet, doncs podríem fer-ho amb el tajín, que seria la salsa de sèsam amb una miqueta de suc de llimona i oli d'oliva. Aquí ja tindríem una altra salsa completament diferent. És anar provant. Exacte, és anar fent barreges que acabin encaixant amb els nostres gustos. Amb la salsa de soja també podem fer 1000 coses. Aquí hem de tenir en compte que és alt en sal. I llavors no hi hauríem d'afegir tanta sal a la preparació o a la cocció i no amanir-ho més. Doncs unes quantes propostes i idees. No sé si volies afegir alguna cosa més avui. Bueno, desitjar-vos molt i molt i molt bon estiu, que la calor no ens atrapi massa i plogui força perquè hi hagi prevenció d'incendis i puguem disfrutar de la nostra terra, de l'Alt Empordà, de la Costa Brava, i ens carreguem piles per tornar al setembre-octubre. Fantàstic. Clàudia, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta temporada, avui també per tots aquests consells, i la gent que vulgui o necessiti més informació que et busqui per xarxes socials i també a través de la teva pàgina web. Exacte, claudiaprades.com podeu trobar tallers, podeu trobar sessions, receptes, un munt de recursos que ja estan preparats i llestos per vosaltres. No tenim excusa per cuidar-nos aquest estiu, de manera saludable. Moltíssimes gràcies, que acabis de passar bon divendres i bon cap de setmana, Clàudia. Bon cap de setmana. Adéu-siau, bon dia. Veus del matí, amb Toni Guerrero, Mercè Mainer, Mercè Munt i Ivan Llerpes.